¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Jo no sé què seria d'aquest programa sense aquests moments d'estupor, no? Que no saps ben bé què està passant, que s'atura el temps, que això també té molt de mèrit, veus? Mira, aquí no passa res. Pam! Para tot. Hop! Va, igual, que no m'està escoltant, ell de la seva. Doncs jo també aniré a la meva partida ara durant la benvinguda en Jair Domínguez. Bon dia, Jair. Què tal, nois? Com esteu? I els temes que avui es couen a Forocotxes. Ostres, quins temes que hi ha. Quanta actualitat, per l'amor de Déu, nois. Què? Va. Mireu, el primer tema. El rei Juan Carlos i Corina compartieron un dúplex en los Alpes suizos durante 3 años. Bueno, com us quedeu, com us quedeu? Està, que el pagaves tu. Ah, sí, que el pagaves tu. Sí. El pagava jo i el tio estava casat. Bueno, està casat encara, no, el rei? Sí. Ens consta que sí, que està casat. No, per l'església, a més. Com, però igual hi era allò com companys de pis, no? Ah, vols dir que van a fer com un Erasmus? Com un Erasmus. A sa majestat. Fuki. Mireu, doncs hi havia moltes respostes, moltes pàgines. Hi ha una resposta que no llegiré. No. Que diu, jo per mi... los podrían fusilar a todos y los niños a orfanatos. Està molt bé el detall pels nens. Sort que no has llegit aquesta resposta. No, home, no, era horrible, perquè faria pensar en altres temps, no?, en l'aristocràcia russa. No. Aquestes coses no. Ja ells sols ja s'aniran extingint, ja veuràs. Sí que és veritat, tard o d'hora. I un altre senyor que resulta que més m'ha agradat de resposta sobre aquest tema és aquesta. Me parece bien, lo volveré a votar. Finíssim aquí, aquest forero. La veritat és que se surten. I hi ha un altre tema, aviam, hi ha un tema recurrent, jo us explico. El tema, clar, és que aviat hi haurà eleccions. Sí, sí, home, 20 de desembre. Sí. I llavors Forocotxes, igual que Espanya, està dividida en partidaris de Rivera, Albert Rivera, i de Pablemos. De veritat? Sí, a veure... Així està Forocotxes, eh? Més o menys està una mica així. Estic generalitzant, però és així. És que tu a Espanya què preguntes? Ja no preguntes si Rajoy o el otro tío del PSOE, que no sé com se llama. Que ningú el ja... El de ahora. Vull dir, Espanya és molt més famós i seta que el tio aquest, el perico Pedro. De los palotes. Sí. Pedro Muñoz. Eh? Pedro Sánchez. Pedro Sánchez, això. Pedro Muñoz. Pedro Muñoz. És mort, ja, Pedro. Bé, sí, Pedro Muñoz era aquell, el boxejador, no? Què es deia així, o no? Saps que no ho sé, no, ja. Tampoc. N'hi ha molts, hi ha un escriptor. Ah, es deia Carrasco. Llavors, què carai és en Pedro Muñoz? No ho sé, potser és algú amb qui he somiat. Últimament tinc somnis molt estranys. Bé. Bueno, doncs, Pedro total... Pedro Muñoz és un municipi fins i tot de la província de Ciudad Real. Doncs Pedro Muñoz, imagineu si és mort, que té nom de poble. I Pedro Muñoz és entrenador de bàsquet, també, que havia entrenat al Joventut de Badalona. Sí, està viu o no està viu? Sí, i algun equip està entrenant segur amb Pedro Muñoz. I a la salsa... Ah, no, allò és Pedro Jiménez. Sí, és reducció... I Jiménez, reducció. I també era un violador, em sembla, i un assassí. No me'n recordo. Pedro Jiménez, sí. Un era una cosa i l'altra era una reducció. Sí, no era el mateix. És el mateix, el de licor que el delinqüent. No ho és. ¿Es usted el de licor o el delincuente? Li pregunten, aquest senyor. L'Argentina, donde está buen chocolate. Doncs hi ha molts de temes de Pedro Rivera, que le pasa a Pedro... Ai, a Pedro Rivera. Albert Rivera, que le pasa en esta foto. Este tío tiene que ser presidente de España. Bueno, i divisions molt, molt oposades, no? I un tío ha arribat i ha escrit... ¿Por qué siempre se intenta desprestigiar a Albert Rivera con la coca y lo de facha? ¿No hay más argumentos? Me canso de ver siempre lo mismo, que si en Cocao, que si Primo de Rivera, bla, bla, bla. Parecéis discos rayados. A ver si actualizamos la gracia. Home, molt bé. Bueno, però això val per tot, eh? Perquè a vegades també se li posa una etiqueta a algú i a partir d'aquí ja no m'ho veus la broma, eh? Que si Matié fuma, que si l'altre no sé què. I a partir d'aquí ja tenim la feina feta. Que si Pablo Iglesias no es dutxa, que si és un japerut miserable... Que s'està quedant calb... De tot. Però com que han vist aquest tio tan alterat, doncs... ha tornat a aparèixer la imatge que parlàvem la setmana passada del plàtano de l'amistat. Home, sí! Ha aparegut un xurmano a oferir-li amb el mico aquell dibuixat, el senyor dibuixat, un senyor dibuixat molt malament, que li diu, tranquilo, xur, tranquilo, que te veo un poco alterado. Como si me han acabado los plátanos de l'amistat, aquí tienes un fardo de coca de l'amistat de Albert Rivera. Y si quieres, tapeu-vos en, si quieres te la snifas o te la metes por el culo, pero cálmate, hijo de puta. Oi, per favor. Sort que l'objectiu era calmar la conversa. Recordeu que el plàtan de l'amistat apareix a les converses de Forocotxes quan algú es posa molt tens. Sí, senyor. Tranquilo, plàtan de l'amistat. Plàtan de l'amistat, el Zolbrand de l'amistat, ja tot. Com la vida real. Sí, senyor, perquè en el fons Forocotxes
tots són hermanos. Sí, què vols que et digui? Si tu ets, estàs a fora de cotxes, doncs ets un xurmano i s'ha acabat. Bé, i acabarem amb la consulta mèdica del dia, és aquesta. Aviam. ¿Es normal llenar en cada dutxa el desagüe de pelos? Hi ha èpoques que em sembla que sí, eh? Sí. Ara la tardor. Ara estem fent el canvi. Més, sí. Per desgràcia, cau més que bé. Sí. Com els animals, eh? Nosaltres també fem el canvi de... Sí, senyor, de canvi. I com els arbres, també. També, sí, també. Sí, també. És tot plegat. També. Bé, hi ha hagut moltes respostes, molts donant-li el pèsam perquè s'està quedant calp aquest senyor, menys un forero que li ha dit, hombre, si són pelos del culo, sí, a tots nos passa. Que posin aquella tapa de reixeta. Ai, sí. Allò, perquè no s'embussin, sí. Com una tapa que llavors ho treus tot junt. Que s'ha de fer. És com una medusa de pèl. No? Va molt bé, és molt agradable, allò, eh? Sí. Ai, sí. Fa molta mania. Sí, però millor això que no que se t'embussi el desaire. Sí, home, no? Sí, sobretot. Sobretot. Després agafa tot el que triguis allà, ho agafes i fiques en una copa balón i una mica de ginebra. Ai, calla! Home! Gin tònic para todos. Aquest és el panorama que s'ha trobat avui en Jair Domínguez de Foro Cotxes. Gràcies, Jair. De res. Sí. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.